agraeixo als déus que m'hagin permès tenir-te. Doncs L'esclau de la sal és una novel·la històrica amb un protagonista que és Nigra, un noi de 17 anys que lluita per aconseguir la llibertat, i sobretot també és la història de Sant Jordi, la llegenda de Sant Jordi i el drac, però explicada com mai s'ha explicat fins ara. Vas néixer esclau. I com a esclau et van condemnar a morir davant dels meus ulls. Però no vas morir. Quan siguis lliure, seré lliure amb tu. Sant Jordi, a la novel·la, es diu Yorgos, Yorgos de Lida. Lida és un poble de Palestina on va néixer la seva mare. Sant Jordi és un venator, és un lluitador, un especialista en matar feres, que ha sobreviscut a les persecucions dels cristians, que té ferides i cicatrius per tot el cos, és un home trencat, fràgil, vulnerable, però a qui li demanen que sigui un heroi que ell no sap si podrà ser. Ara ets meu. Ara sóc teva. I tindrem les nits, el bosc fosc, les ombres que no coneixen dracs ni senyors.